El Benicadell Esportiu ha organitzat per aquest dissabte 6 de juny la primera festa del futbol de la Vall d'Albaida, amb la participació de tots els equips de la comarca. Tindrà lloc als camps de la Puríssima i constarà d'un triangular amb seleccions de les diferents categories amb representació vall-d'albaidina, és a dir, un de tercera, un de primera regional i altre de segona regional, entrenats per tècnics d'Isos clubs. El motiu no és altre que al final fer realitat un dels somnis nostres del Benicadell Esportiu, que era potenciar el futbol de la Vall d'Albaida, perquè pensem que quantitativament i qualitativament n'hi ha molts bons jugadors, bons clubs i molt bones aficions, i perquè són categories oblidades. Dic qualitativament merescut perquè tan sols n'hi ha que veure la temporada que acabem de finalitzar, on hi ha hagut dos ascensos, el de l'Atzeneta i el de Sant Rafael, una promoció com la de l'Ontinyent, un altre equip com el Benigànim que va estar a punt de fer la promoció, i molts jugadors que no estan jugant en aquests equips de la Vall d'Albaida estan en altres equips d'altres comarques, i en definitivament hi ha molts bons jugadors de la Vall d'Albaida que perfectament podrien estar així, i sobretot perquè pensem que mereixen o tenen aquest homenatge que fins ara no hi havia a la Vall d'Albaida. A les 11 del matí arrencarà el primer encontre entre la selecció de primera regional i el de segona i s'allargarà fins a les 2, on finalitzarà l'encontre entre l'equip de tercera i el guanyador de l'encontre anterior. El triangular es completarà amb el partit que començarà a les 12 entre la pròpia selecció de tercera i el conjunt perdedor del disputat a les 11 del matí. Jo crec que Ontinyent, en aquest cas els camps de la Puríssima que vaig d'estrenar, crec que és els camps perfectes per a poder acollir aquesta festa del futbol. I animar a tota la gent, no sols d'Ontinyent, de comarques veïnes, per a, crec que a veure uns partits emocionants, uns partits com no es jugaran els punts, segur que serà cada jugador traurà el millor que té i podrem veure grans encontres i amb molts bons jugadors que al llarg de la temporada s'han pogut seguir en els diferents camps de primera, segona regional i tercera divisió. Els seleccionadors són, per a l'equip de tercera que vestirà la samarreta groga, José Carlos Mullor de l'Ontinyent i Miguel Ángel Mullor del Benigànim. Estará con nosotros Abraham Peleteiro, estará Miguel Ardevínez, estará Ángel Ortega, estará Sergio Cuesta, estará Pablo Vázquez, estará Cristian y faltan dos compañeros que ahora no digo por si no podían estar por lo que os he comentado antes, pues vendrían otros, pero de momento es confirmados estos, pero el sábado seguro que los dos que faltan estarán. Por parte del Benigani, la verdad que la gente se lo ha tomado con mucha ilusión y tampoco hemos tenido ningún problema para confeccionar y avisar y para que confirmen la asistencia a los futbolistas que hemos creído conveniente. Hablando con José esta mañana hemos cuadrado un poquito para el equipo para que esté un poquito lo más compensado posible y la gente que nos ha confirmado ha sido Nando Campos, Nando Muñoz, Jorge Huertas, Marc, Rafeta, Fuentes i Quiquín. La selecció de primera regional amb samarreta blava serà dirigida per Rafa Llario de l'Olleria i Jordi Gil de l'Atzeneta. Per nosaltres tampoc hem tingut cap problema en els jugadors perquè el principal problema que podien tindre era la promoció de Jordi, però els xavals s'han volcat també i tots volen vindre a jugar. Entonces vindrà de l'Agullent, vindrà Bollo, de porters i Ramon, de l'Olleria. Després en defensa tinguem a Josep, de l'Agullent, a Fran de l'Agullent, Manolo de l'Olleria, Salva de l'Atzeneta, Salva Jornet de l'Atzeneta, Mollà de l'Atzeneta, Juan de l'Agullent, Pedro de l'Olleria, Lorente de l'Olleria, Ramon de l'Atzeneta, Emilio, també de l'Atzeneta, Edu de l'Agullent i serà Edu Hermoso i suposo que serà Juanma, de l'Atzeneta també. Per últim, la selecció de segona regional que vestirà de verd estarà entrenada per Vicent Puerto de Bocairent y Ángel Warner del Cebo San Rafael. Por mi parte, los seleccionados son del San Rafael, estará Tolsá, Cambra, Mora, San Juan, Omar y Carlos. Del albaidense, el portero Edu y del Ayelo, Alberto y Josep. El completaran Edu i Jordi de l'Albaidense, Pablo, Miguel, David, Chapa i Jesús del Bocairent i Coyote i Joan del Montaverner. Després d'aquest partit
estarà el dinar dels trofeus Benicadell, on anem a fer homenatge als clubs que han muntat, als Pichichis, a Zamora de les categories de tercera divisió, primera regional i segona regional, que també és un acte obert. El que vull anar és el restaurant Sant Vicent, hi ha de temps fins divendres per poder apuntar-se. I bueno, pues, espero que tot el món disfrute i que s'ho passi bé. El diumenge tindrà lloc altra festa, la del bàsquet de la Vall d'Albaida.